Hola a tots, soc Karen Andrea Coronel Jiménez i avui parlaré sobre els diferents punts de vista que he relacionat a la pel·lícula La font de la vida. Primer de tot, a la pel·lícula obtenim tres tipus d'històries, que les anomenarem com Vida 1, Vida 2 i Vida 3. Aquestes vides comparteixen la mateixa idea i cada una d'elles ens l'explica amb temes i conceptes diferents. En la vida 1 trobem el concepte de la ciència, on els nostres protagonistes tenen dues idees filosòfiques totalment diferents. Tommy és un científic que parteix de la seva premissa, que consisteix en que la mort és una malaltia i per això es pot trobar una cura. A partir d'aquí, ell busca respostes científiques per poder trobar la cura al tumor que té la seva dona, per així poder evitar la seva mort. Per això posa en pràctica els passos del mètode científic. Primer observa el que passa, segon, pensa una hipòtesi, tercer, posa en pràctica els seus experiments i per últim arriba a una conclusió. Ell posa en pràctica l'experiment amb un mico, ja que obté el mateix tumor que la seva dona Izzy. Amb això podem veure els dos conceptes que posa Karl Popper, que són el falcionisme i la reproductibilitat. La reproductibilitat es veu quan ells tenen una evolució en el tumor del mico, i és en aquell moment quan es va posar en pràctica aquest concepte. Volem fer l'experiment una altra vegada per poder continuar avançant en la seva investigació. Per una altra part, dins d'aquesta història està la seva dona Izzy, on obté una altra premissa completament diferent, pensant tot el contrari que Tommy, on la mort no és una malaltia, per això no pot tenir cura, i és una etapa que han de passar tots els éssers humans. Ara ens anem a la vida 2, on està el concepte mitològic. Aquesta història està escrita per Izzy, la seva dona, basant-se en el llibre que ella estava escrivint. Ella ho explica basant-se en la conquesta d'Espanya. Dins d'aquesta història podem trobar el mite de Xibalba, que això és un lloc on van els morts, però no com si fos un càstig ni un infern. Explicar aquesta història amb aquest exemple, ella intenta donar una analogia a la conquista del seu cos per al tumor, explicant com Tommy anirà a recuperar a Espanya, donant la referència que suposa que ell trobarà una resposta a la seva malaltia. Finalment, el conquistador, que és el tumor, acaba guanyant la conquista a Espanya, fent referència a la mort d'Izzy. Això ens dona pas a l'última vida, que és la vida 3, on aquesta història està relacionada amb els temes religiosos. En aquesta vida hi ha un home alopeu, dedicat a intuir, sent una persona amb capacitat de meditar a través de tots els seus sentits. Pot arribar a entendre la complexitat que té la vida. Ell no es focalitza en prejudicis o en opinions com Tommy. Aquest home va ser l'únic en entendre totes les tres històries, en entendre intuïtivament la implicació del complexe de la vida. Ell pot arribar a la capacitat de superar-se i ascendeix per la seva comprensió. Al final de la pel·lícula es pot arribar a veure un arbre, fent entendre que quan l'arbre es mor, la noia també. Però l'arbre torna a néixer fent entendre que després de la mort sempre neix una altra vida. I la sàvila que per un moment va llençar aquest arbre feia referència a la desesperació que va tindre l'home alopeu per poder trobar el sentit i la complexitat de la vida. La meva reflexió sobre la pel·lícula és que m'ha agradat com Tommy ha lluitat per el que volia averiguar-hi, encara que ell no sapigués que això era impossible, fins que arriba a donar-se i acceptar que estava equivocat sobre el concepte que tenia sobre la mort.